M'encanta el món de plàtan panxut. A mi també, però jo en Jordi, on està? No ho sé, fa estona que no el veig. Poder estar jugant a Fortnite, perquè diu que el nom plàtan panxut és molt raro i no li agrada. Però si el trobo molt xulo. Jo també, és molt divertit. I si enredem el papa? Vale. Papa, i en Jordi no el trobem a cap lloc. Papa, hem tingut una idea. Molt xulo. Quan em costa? 0 euros. Ah, bueno, què? Hem fet un canal de YouTube. Ni parlar-ne. És molt xulo. Va, sisplau. No, són molt petites. Escolta, què pensareu? Gameplays. Gameplays, vídeos de Fortnite, FIFA, etc. Però jocs, Retos. sisplau. Oh, què hi diu en Jordi? Que no el No té trobem. gana. No vol. No vol. I això si no ho feu tots junts, no, Anem a buscar. Vinga, va. Anem. Adéu. Entra aquí que està bé. Mira, aquests ja m'han enganyat per fer un canal de YouTube. A més han posat de nom Plàtan Panxut, però aquí se li acudeix. Això és de tenir memòria de peix. Aquests, quan siguin famosos, ja m'hi uniré, però ara no. Ara me'n vaig a jugar al Fortnite, que és el millor que puc fer ara mateix. Tu, Jordi, què fas aquí? Diuen que no vols participar en això del canal? I què fas jugant tu a Fortnite? Voleu fer una partida amb mi? Vale. Ah, vale. Vale. Sí. Doncs va, dintre partida. Aquí? A campo. No, al campo no. Jo aniria... A campo. Setos. No, jo aniria a senyorio. A campo. A senyorio, senyorio. No, home, que ja trobarem tothom. Per això serà emocionant. Hosti, En Jordi. I en Jordi ja saltat. Dos... tu veus, Ai. Anava a la senyoria de la sal. No és en Jordi. Ja s'ha saltat fa rato. és que saltat sense voler. Ah, sí, bueno, arribaràs el primer i tot. Bueno, el segon, però el primer seré jo. És que a mi m'agrada assegurar. Mira el mapa, papa. Justito. A nosaltres ens va més bé córrer que no pas caure a la zona. Que ens va més bé córrer que caure a la zona. Ja veus. Ve gent, Jo he vist un tio amb una ala delta d'un... No sé què raro. Era negre. Papa, crec que caic primer. Hi ha un tio. El papa arriba primer. No, jo. És que cauràs el lloc més alt, sota. Papa, aquella casa vaig jo, He tocat... Tocat. Hòstia, no. He tocat. Tio! Definitiva, com sempre. Lenta. Però estan de res, ara. Pobre Elisenda. He fet bonic. A cucu. He fet tan bonic que xerro un altre cop. Va. Hem d'estar tocant de dalt. Hem d'igual. Luca. Jo he entrat en una casa que no sé qui és. Ah, és la de la Maria. Què tal, ja acaba aquest? Et cau a sobre. Elisenda no fora. Però per totes marxo. Ojalá te hagués matado como pico. Un moment que he pensat que ho havia fet. Ah, tinc una aquí. Ai, tio! No, tú no te escapas. Tú no te escapas. Bien. Tú, para de disparar. Gracias. Que no me gusta bien. Bueno, sí. Bueno, bien. Bueno, papa, no m'ha tocat les mateixes armes que abans. Però bueno, almenys m'ha L'heu tocat. registrat? Ah, Elisenda. Sí, allà, està allà. Escopeta. No, escopeta. 3, 2, 1. Tio, Gràcies. un cofre no ho veig. Elisenda. De Jordi, un mini. Aquí... Oh, Hombre, una paper gran... Bueno, tinc 3 fusils de salt, que poder canviar Me'n això. dones un? jo vull el blau, papa. Espera, que primer lotejo això. Ah, no em toca un de blau, justament. Oh, m'han disparat. Elisenda. Disparos. Oh, un peix lila. Me'l dones. No. Mira, n'he ferit un.
Una escopeta legendària. Oh. És broma. Papa, tens gent, per Sí, prop. mira-lo. Jo vaig ajudar a Us l'he marcat, eh? Jo vaig ajudar a Papa. Un. No és per res, però jo ja vaig al lloc aquell, que ja sabeu. Espera't. Per què? Home. És que ha vingut gent. Oh, una potigorda. S'han deixat una potigorda. Oh. Què? Segueix algú? A mi no, jo encara estic Per protegit. tant, això vol dir que hi ha algú de l'altre equip aquí. Us l'he marcat, eh? A mi tal? Ah, no, aquest és el que tira jo. Però així no el tenia a prop. Qui és? Era el seu propi, el vot que havia tirat. Sí que sé de cara que jo. Ara disparem. I aquí disparos. Ah, jo ho veig. Jo encara estic protejant, Tu no em tu... Aleluia. Algú té minis? No, jo li he donat en Jordi. Heu de pillar mate, Val, mort. Devia ser l'últim company que faltava. Va, després també s'ha d'estar. Ep! Què? On ets? Jo estic enfeinat, no podré venir. Ara us marcaran gent. Vale. Vale. Sant molt baix. Jo. És una construcció superbonica. No. Algú vol... Aquí hi ha minis, però aquí... Tot el que us imagineu. Aquí hi ha més gent encara, Anem a buscar-los. Home, canvia de això. T'he pillat. Ets tu, Mariona, que estàs Sí, sí, que hi ha dos. On? Aquí al riu. Tu i això, tu i tu, nosaltres, no Ah, ja. Vale, n'he ferit uns. 26. 7. Ja està, he matat els dos. Papa? Molt bé. Vaig a lotejar-los. No, jo també, ja, clar. Hi ha un fòssil de salto de color verd. Em fa il·lusió. Soc jo. Què t'ha agafat un Oh, altre? hi ha un arpó! Jordi. Jordi el rescate! Oh. Vol pujar? No, ara sí que estem fora de la rodona, no? Sí, ara sí. Vale, vinga. Pues estem Mira on a cau. No hi havia res. Jo no em vaig al punt, Ui. perquè em vull anar disfressat. Vale, ja hi soc. Ja pot la licencia que està aquí. Ja l'utilitzat allò. On és el Mariona? Aquí hi ha peixos. Després a l'illa i ens anem al punt, va. On anem? Hi ha peixos. Doncs ens hagin disparat. On sou? Surt un moment. Allà. Els peixos. Papa. Apa! Què? Crec que hi ha Ah, un... que ja pensava que estàveu aquí fent peixos. Què és allò morat d'allà? No, és una... C4, Ja està. No. Mira com està. Mira, 3, 2, 1... Ja estem al punt. No, només al mig. vale. Anem cap a finca Frenessiu així, i Per així aquí, estarem mira. al mig. Per aquí. més o Hi menys. haurà més gent. Per on he marcat és per... Porteu cures? Jo només porto un No, boti. és No res. Jo un boti. Res. Com salteu? Si saltes et faràs mal, Fornet des de l'aire. A la seva esquerra poden gaudir de la benzinera on hi ha els vols.
Mira, els hi caurà una granada. A veure? I ara jo aniria a una muntanya, un lloc alt, que tinguem l'altura, aquí al sofà vermell. Què no, per favor? Aquí al de la muntanya, a la teva dreta. Al 130. Atenció! Ai, que me cau un bot. ¡Ah! Ah! Chof, has eliminado. Mira que tinc Ja coses està, tenim altes. l'altura màxima ara mateix. Y ahora igual nos fotó un francazo. Oh! Pues, nen, Col·locar jo- aquí. No, no. Molta. Moto. A veure, Mira, espera. estava a punt. Anem amb muelles. Clar, que allà hi ha Jo aniria al tothom. sofà vermell. No, però anem amb muelles, que cau a punt i ens en haurà la gent, saps? Sí, està molt baix. El sofà vermell és el punt més alt de la zona. O a sobre d'una torre. Hi ha gent On? davant de l'helicòpter, Ja. allà baix. Allà just a l'esquerra teu. Mira, just vaig amb ell. Podeu dir el número? Mira, just davant meu l'helicòpter. Salteu tots! El veus? Ara. Mort. Ai. Escanegeu-lo. Ja he ferit un. On són? Botiquín per mi. I on són els altres? Puja. Allà, allà. Registra'l a veure si ens marca els altres. Jordi, em pots cobrir? Oh! Una escopeta com Déu mana. Ai, jo tinc una verda. Estan a baix, els altres. Va, ja està. Pillem. Mira, el que Correu, està pujant! Home, L'he ferit jo! L'he ferit jo, papa! Jerónimo! No! L'he ferit jo! És en Jordi? Sí, jo. Sí. És que hi havia L'altre estava aquí, Valleta. escopetes. A por ti! Pomba! Ai, no. Jo. Baixo l'helicòpter. No que ens moriràs. Et moriràs. Bueno, no us oblidi, però porto 5 kills. Jo 4. Jo. Papo, si faig una kill et quedem tu i jo empate. Jo pujo aquí, vale? Ok, McKay. Papa, m'ho podies haver dit abans que feies una rampa. Sí, l'he fet jo. Ah, doncs que l'hagi fet. Tothom està al màxim. No, bueno, jo em Jo de falta... vida me'n falta per un turno. A mi me'n De falta vida, 11. sí A mi em falta 11 de vida, ja En està. Jordi està re, vale, jo... Ostres, allà em... Ai, la Mariona re i el papa encara li queda. Tiro 2 granades ja. Ah, aquí hi ha una moneda lila. Pues agafar experiència. A veure... Lila? La lila és que... Bé, no em dóna 6 punts d'experiència, vaja. Ah, que haurien minis o alguna cosa, però no... no. Qui és el blau? T'has quedat aquí sol, no? Jo, és que tenia de construir per pujar i... Sí, ja havíem construït. No, però un altre lloc. Aquí ha vingut gent, Ai. Ara ja m'he perdut. Millor. No, però els cubos aquests raros. Però havien ser bots, però s'han deixat tots els cofres. Tio, Va, minis. Ja he construït, ja. vigileu no us matin. I carregueu totes les armes. Jo les tinc totes carregades. Tiro unes granadinhas, sóc jo. Vale. Buau! Ah, us heu deixat una caixa de muni. Algú porta un franco? No. Apa, vigila! Però hi ha gent. No, que sóc jo. Ah, És que sempre ens fa la brometa. però és que quan no veus les passes, Però jo no tinc Aquí això la- de passes. aquí a la Nou Gran Vamos! Algú ha Quedem vingut. 23 i som estem 4. a dintre, Ja. Sí, és el que acabem de dir. Ostres. Ah, vale. Pilotilles. Hòstia, pilotes. Que són de bones, m'encanten. Calvo. Calvo. Calvo.
Oh, poti gran. Ole. Ole. No, Papa té tot blau. Ara. Jo ara vaig a pillar mate perquè... El meu pobre plat ens està podrint. En sèrio? Sí. Sí. Aquest està obert. Vale, aquí ja no queda res. Ai, estic intentant pillar Ara, una nois, casa. la rodona és petita. Ui, si aquí hi ha una poti gran, que no la voleu? Ai, és que he picat. Ei, deixeu-me Jo. d'aquí. Ep, qui és Jo, aquest? sense voler-me suposar. Jordi, mira. És veritat, t'estàs podrint. Un moment, deixeu-me els bots, que és que vull tirar això aquí. Ah! Ets tu? Sí. Tio, para ja. Que volia més si tocava. Sí. Papa, he anat a la SEO. Tu, jo ja me'n vaig d'aquí, Algú vol minis? Ei, ens hauríem d'agrupar perquè la rodona és petita i queden 14. Agafa un Vaig, cable. un moment, que m'estic curant. Algú vol un mini o dos? Jo no. Jo us diria que agafeu materials, els que jo... Ja vaig. Ep, Perdó, tio. Dispara sol, això. tindré un cofre. Tinc la mateixa munició. Ep, helicòpter. Ja voy. El veig. Ja. Vale, 22. Jo... m'han matat, però és que com? Amb un fuset i Vale, ja hem ferit. Me cago en de francazo. Això és algú d'un altre lloc, De 42 metres. Jo, si em voleu curar, estic baixant per la rampa. M'han rematat. Jordi, on està? Ai, En Jordi l'hem liquidat, jo estic aquí. Si puges... Papa, destrosso la rampa, No, que estic jo a la rampa. No, per curar-te. Ai, mare de Déu. Mira, és igual, ja em ven a curar el jo vaig intentar curar en Jordi de la targeta. No veig els altres aquí. Estan allà. Pilla la del papa, també. Jo, Sí. quan m'acabi... Dic, sobretot en aquest moment aneu junts, Mira el mapa. Ja va darrere el papa. Tu va... Va, has de tapar Jolín. caixes. Bueno, pues Elisenda, l'única que quedes. Si Tio. pots reviure. Estic intentant... Ara curo en I Jordi. així t'ajudo. Bueno, tindré una pistola. T'ajudaré. Bueno, allò encara hauries de tenir allà el teu loot, així que... Ara escapa't. Marxa. No et deixin. Bé, ja som... Home, però cap a ells no. Ja. Epa! A mi no em matareu. Però... Us Marxa... agafem les targetes. Fem-nos les targetes. Pues la meva està on han fet la base. Hosti, és gent d'aquí dalt. Estic mort, Estic de vida. Sí, Pues marxeu. Aquí baix! me'n vaig jo. Marxeu, Elisenda. El Jordi no té vida. Estic de vida. Tampoc? Sí. I si podeu fer les Vols un mini? targetes? Hosti, hi ha més gent allà. Vaig a aquesta casa, a veure si trobo alguna cosa. Bé, papa, tu i jo no sabem. Farem alguna màgic. Papa, ens quedem tu i jo aquí a viure la No, vida. de totes les seves cures que tingui. Investigo això. Bé, No podeu... podeu fer-me una targeta o quedaré vosaltres dos sols? no podem, perquè ara ve la tormenta i... Ah. Anem-nos aquí. Vale, com que ja... Tenen 7, Papa, i si jugar amb equip, No pots donar algun arma. que no El ens subfusil, per Bueno. exemple, i balos. Jo dic, destrosso la rampa, t'agafo i et vaig a curar, però tu m'has dit que no, llavors... Collons, perquè justament estava a la rampa esperant. Gràcies, sempre. Perquè jo no podia pujar. En aquests moments, en lloc de fer obres, el que hem de fer és anar a la idea. Jo no podia pujar. Quedem 6. Som 4. I jo estic a 60, a 52 de vida. Jo estic a 20. Vale, ja teniu curat. Està fora.
Entra'l, Renda, porta'l. entra'l, corre! Que són les vostres cures. Tanca Tanca la la porta! porta! Intento. Vendes! Cuidao! Cuidao!